El capitalisme és un sistema depredador. Intenta treure rendiment de tot allò mercantilitzable. I si no hi troba resistències, va conquerint nous àmbits de les nostres vides per treure un rendiment. I això és el que li està passant al món del futbol. Crec que a hores d'ara tothom és conscient que les dinàmiques capitalistes han entrat de ple en el món del futbol professional. Aquestes dinàmiques s'accentuen a partir de la dècada dels 90, quan el futbol es percep com un nou nínxol de mercat. És a partir d'aleshores que generalitzen dinàmiques de mercantilització. Tenim, per exemple, com molts estadis passen a tenir noms de marques publicitàries per obtenir ingressos, el canvi de les samarretes cada temporada per tenir nous productes per ser consumits. Si entrem a analitzar una mica més profundament què passa en aquesta dècada dels 90, veiem que es produeixen canvis molt significatius. El primer, i potser el més important, és que els clubs es converteixen en societats anònimes esportives. Amb aquesta conversió, unes entitats sense ànim de lucre, amb una incidència social i amb un vincle a la comunitat a la qual pertanyien, passen a convertir-se en grans empreses, més preocupades per la seva rendibilitat i enfocades a un negoci mundial. Un segon canvi que es produeix en aquesta dècada dels 90, i molt relacionat amb aquest primer, és que si el futbol es percep com un negoci i els clubs es converteixen en una empresa, es deixa el terreny abonat per l'entrada de nous inversors. Nous inversors que busquen la rendibilitat de les seves accions, però que no se'ls escapa que el món del futbol és un món molt relacionat amb les influències i amb el poder, i per tant també busquen obtenir un rèdit d'aquest element. Hi ha qui busca un element més de prestigi personal, hi ha qui busca utilitzar els clubs com a plataforma d'influència política i hi ha qui ho vol utilitzar com un element més de geopolítica. És a dir, clubs d'estat que el que busquen és blanquejar règims autoritaris a partir d'un reclam amable i amb molta repercussió com és el futbol. Seria el cas del Qatar amb el PSG o d'Aràbia Saudí amb el Newcastle. Un tercer element que passa en aquesta dècada dels 90 és l'arribada del pay-per-view televisiu. Amb la generalització d'aquest mode de pagament per veure els partits, veiem com els clubs incrementen la seva facturació de manera molt important. Segons un article de l'Directe, la temporada 78-79, la facturació del Futbol Club Barcelona era de 6 milions d'euros. La temporada 2018-2019 ja era de 836 milions d'euros. Si intentem analitzar una mica més a fons d'on prové aquest fort increment, veiem que la temporada 78-79 la principal font d'ingressos era l'activitat normal del club, abonaments, carnets de socis, premis per competicions, i en canvi, la temporada 2018-2019 la principal font d'ingressos ja eren els ingressos televisius i publicitaris. Per tant, es produeix un increment molt gran de la facturació dels clubs, però a més, es canvia la font d'ingressos o la font principal d'ingressos d'aquests clubs. I si seguim una mica la dita que qui paga mana, entenem que a partir d'aleshores tots aquests clubs han passat a tenir una forta dependència, sobretot allò que dicten aquestes plataformes audiovisuals. Si veiem que aquest és una mica el procés que han experimentat els clubs, veiem que els aficionats no han quedat al marge d'aquestes dinàmiques de mercantilització. D'entrada, amb la conversió dels clubs en societats anònimes esportives, els aficionats queden cada vegada més al marge del dia a dia del club, de la gestió i de la presa de decisions. Els clubs es converteixen cada vegada en entitats menys democràtiques. D'altra banda, si amb el pay-per-view televisiu canvia la font d'ingressos o la font principal d'ingressos d'aquests clubs, veiem també com aquesta font d'ingressos, aquest canvi en la font principal d'ingressos, provoca també un canvi de focus en els aficionats. És a dir, si abans interessava a tots aquests aficionats que assistien a l'estadi i que generaven un cert rendiment d'aquesta actuació, veiem que ara surt molt més interessant poder centrar-se en uns aficionats entesos com a espectadors o consumidors d'un espectacle i de tots els productes que pugui generar aquest àmbit i aquest món del futbol. Tenim un exemple molt clar d'aquest canvi de focus, i és el fet de com s'acaben determinant els horaris dels partits. Es determinen no per facilitar l'arribada o l'entrada als estadis d'aquests aficionats, sinó per unes audiències a nivell mundial. I aquest és una mica la transformació que veiem que es dona tant en els clubs com en els aficionats, però és que també
s'acaba alterant la competició. Perquè és que amb l'arribada d'aquests nous inversors, d'aquests nous capitals, s'incrementen encara més les desigualtats entre els clubs rics i els clubs pobres. I per tant, cada vegada és més complicat pels equips modestos poder competir de tu a tu amb aquestes grans potències econòmiques. Aconseguir guanyar una competició cada vegada depèn menys d'un treball que tu fas com a club i està molt més relacionat amb el pressupost que tu tinguis per acabar configurant una plantilla. Per tant, aquesta és una mica l'anàlisi que nosaltres fem d'allò que passa en el món del futbol professional. Però és que si mirem què passa en el món del futbol formatiu i en el món del futbol amateur, el panorama no és gaire més estimulant. D'entrada, hem de tenir clar que tot allò que passa en el món del futbol professional acaba influenciant i de manera molt important tot allò que passa en aquests àmbits. És que el futbol professional no deixa de ser el model d'èxit, aquell model a seguir. I per tant, per molts dels que ara estan en el món del futbol, amateur i el futbol formatiu, aquest somien que sigui un pas previ per poder arribar algun dia al futbol professional. I l'única manera d'arribar-hi és a partir del rendiment, és a partir de guanyar. I si ens focalitzem només en guanyar, deixem de banda molts altres aspectes que per nosaltres haurien de tenir aquests àmbits, que són elements formatius, elements educacionals. És a dir, tenim entrenadors que estan més preocupats per la seva carrera personal i focalitzats en l'èxit i no tenen en compte els infants que tenen al costat, no tenen cap mena de voluntat de formar-los. I aquesta tasca, vulguin o no, l'estan fent. Estan acompanyant aquests infants, per tant, ja sigui més activament o menys, estan educant aquests infants. També veiem com les famílies, amb aquesta aspiració que els seus fills puguin arribar algun dia en el futbol professional, acaben posant una pressió asfixiant sobre els seus fills, que no els hi permet poder gaudir de la pràctica del futbol. I també veiem com els clubs, en realitat, s'acaben enfocant en aquest rendiment, en aquest guanyar, i si focalitzen el guanyar, deixen de banda el com ho fem. Deixen de banda si respectem les normes, si respectem els àrbitres, si respectem els rivals, si ens ho passem bé, si hi ha algú que en queda al marge. Per tant, amb totes aquestes dinàmiques, s'acaben deixant de banda aspectes formatius i educacionals que per nosaltres són molt importants. Per tant, tenim un futbol professional enfocat al negoci, un futbol amateur i formatiu enfocat al rendiment. Però això, per sort, no és tot el que hi ha en el món del futbol, és només una tendència. Per sort, com dèiem, hi ha molta gent que intenta lluitar contra aquesta tendència, que intenta tornar a l'essència del futbol. Entre aquesta gent hi ha els aficionats que han mostrat múltiples vegades el seu rebuig contra aquestes dinàmiques de mercantilització. Tenim el cas dels aficionats anglesos i com a partir de la seva mobilització van aconseguir que els dirigents dels seus clubs sortissin d'un projecte com la Superliga, un projecte que era un pas més en aquest procés de mercantilització. També tenim el cas de la gent que s'organitza a través dels clubs d'accionariat popular, uns clubs democràtics, participatius, amb vocació d'incidir sobre l'entorn en el qual treballen. Per tant, tornen a recuperar l'essència d'aquests clubs socials amb aquesta funció amb les comunitats on treballen. Aquí a Tarragona en tenim un exemple molt clar, amb el Futbol Club Tarraco. I finalment també hi ha tota aquella gent que treballa dia a dia en el futbol formatiu per mantenir o per intentar que aquest element formatiu segueixi present en aquest àmbit. Entre aquest grup de persones, de col·lectius, de clubs, d'entitats, hi ha també el Futbol Caserna. El Futbol Caserna neix l'any 2018 per la voluntat d'unes famílies de permetre que els seus fills i filles poguessin jugar a futbol allunyades de totes aquestes dinàmiques. A partir d'aleshores, aquestes famílies s'han anat autoorganitzant per donar resposta a les necessitats que han anat apareixent. Des d'aconseguir un espai, a buscar partits amistosos, aconseguir una equipació o dinamitzar o buscar persones que poguessin dinamitzar les sessions. A partir d'aquesta idea inicial hem anat creixent, hem anat evolucionant, però sempre ens ha acompanyat un element central. És el fet de com incorporem valors en el món del futbol si al final l'únic que li donem importància és a guanyar. Nosaltres volem guanyar i ho intentem fer en cada partit i en cada entrenament. Però guanyar no pot estar al centre de la nostra activitat. Guanyar depèn de moltes coses. També de la sort, que no hi podem intervenir. I en canvi, focalitzar-nos en guanyar ens porta totes aquestes dinàmiques negatives que hem anat veient. Per tant, ens cal situar les necessitats dels infants al centre de l'activitat.
I quan parlem de necessitats relacionals, necessitats de socialització, necessitats de sentir-se cuidat, de sentir-se respectat, de sentir-se valorat. I aquestes necessitats són necessitats que tots i totes tenim. I per tant, hem de crear entorns inclusius on tots i totes les persones que vulguin participar ho puguin fer. Més enllà de l'habilitat, de la realitat econòmica que tinguin, cultural, social, del gènere, no hi poden haver limitacions a aquelles persones que vulguin participar en l'àmbit del futbol. Perquè som conscients que el futbol pot ser un element molt potent d'integració i de cohesió social, però també pot ser un element discriminador que generi desigualtats i que potenciï actituds poc respectuoses. Per tant, si volem incorporar tots aquests elements positius que pot portar al món del futbol, hi hem de posar una intenció, hem de pensar com hi juguem. Per tant, d'entrada, tots i totes hi hem de poder participar. I a partir d'aquí, el futbol caserna ho estructurem a partir de tres elements. El primer, gaudir. Entenem que totes les persones que venen a jugar a futbol venen a passar-s'ho bé. I per nosaltres l'única manera de passar-s'ho bé és poder participar. Per tant, hem d'adaptar les sessions als diferents ritmes i nivells d'aprenentatge que hi pugui haver. Un segon element seria fomentar aprenentatges més d'aspectes tècnics i tàctics de l'àmbit futbolístic. I finalment, un tercer element seria el fomentar aprenentatges que puguin ser útils pel dia a dia dels infants. I aquí parlaríem d'un millor coneixement de les emocions, gestionar millor els conflictes, aprendre a respectar les normes, els companys, i tots aquests aprenentatges haurien de ser útils no només en l'àmbit del futbol, sinó que se'ls emportessin en el seu dia a dia i poder-los utilitzar en altres àmbits també. En un àmbit més concret del que fem, les nostres sessions i els nostres partits, juguem sense àrbitre. El paper dels adults és simplement plantejar unes tasques, donar unes consignes per facilitar l'execució d'aquestes tasques i a partir d'aquí deixem que l'activitat flueixi de manera molt lliure i autònoma. Són els propis infants els que es responsabilitzen de l'activitat normal, que l'activitat es pugui desenvolupar de manera normal. I en aquesta activitat lliure i fluida, evidentment, de tant en tant apareixen els conflictes. Per nosaltres, el conflicte és una font d'aprenentatge. Per tant, no l'amaguem o l'obviem. Deixem que aparegui, deixem que aflorin les emocions que sovint van acompanyades a aquests conflictes i a partir d'aquí les gestionem des del diàleg i respecte cap als companys i companyes. I en aquest procés és quan apareixen aquests aprenentatges que comentàvem abans. És quan aprenem a conèixer millor les emocions, és quan aprenem a respectar els companys i companyes, és quan aprenem a respectar les normes. És, en definitiva, quan aprenem a gestionar millor els conflictes. I per tant, aquí, entre tots i totes, anem prenent consciència de que som responsables del benestar de tot el col·lectiu. I a partir d'aquí, també anem agafant confiança i autonomia a l'hora de gestionar més i millor aquestes situacions. Per tant, el futbol caserna, som conscients que l'important del futbol no és guanyar un partit, no és si hem marcat un gol o no. L'important del futbol és compartir experiències amb companys i companyes. L'important és aprendre's a cuidar-se més i millor. L'important és respectar la diversitat i la diferència, perquè al final el futbol és un joc. I l'important d'un joc és passar-s'ho bé. I això, malauradament, en el món del futbol enfocat cap al negoci i cap al rendiment, cada vegada és més complicat. Per tant, considerem que el futbol és un àmbit de lluita per evitar totes aquestes dinàmiques de mercantilització que hem anat veient. No podem deixar que un àmbit amb una capacitat d'influència tan gran sobre els nostres comportaments es desenvolupi seguint i reproduint models individualistes, competitius, poc respectuosos. Volem recuperar l'essència del futbol, volem recuperar l'essència del joc, volem poder jugar amb el simple objectiu de gaudir col·lectivament de la pràctica de l'esport, perquè volem un esport més humanista. Volem un futbol lliure de mercantilització i que incorpori elements d'una societat més justa, equitativa, participativa i democràtica. Perquè al final el que volem és un futbol de les persones i per les persones. Moltes gràcies.